i diuen, com és possible, com mai, vosaltres parlar com a nosaltres? Dient que llengües minoritàries que venen de fora són 15 tots, però en Itàlia hi ha moltes llengües diverses. Lo sardo no és italià, lo siciliano è italiano. Io il siciliano lo mantengo, il siciliano lo sentiamo a me, come io lo mantengo a malnurese, il nurese lo sentiamo all'angolese. Per dire, che la lingua italiana, l'unificazione della lingua è stata di un dialetto. Di Fiorenza, no? Sì. È stata di un dialetto, non è stata di una lingua esatta di un dialetto. Però avete avuto nell'Iglia tancassa vinta che non vi camminata ma la lingua come vosaltres, tancassa vinta un liu, avete conservato una mica més la lingua més medieval. Eso sí. Sì, aquella è més antiga, un poco més antiga. Anche venen molts, diem, historiadors, i allora ens ascolten, fan recerques, fan moltes coses, això, també vocàbuls que no teniu vosaltres, ad exemple, que heu perdut i vosaltres us tenim. La cosa curiosa, sí. Lo sardo, ad exemple, té el 10% de català, el 30% de castellà. El sard. Sì, e il 35% di un attivo vulgare. Perché io per dire la mesa, ad esempio, di un sa mesa, o per dire la casa di un sa domo, la casa, e ci sono molte cose latine, anche i Vangeli della nostra lingua, le varianti nostre, Vangelo. Dizionari de la Sí. Aquest és el diccionari que tu llegia a la placa, no? Que hi ha una placa aquí fora. Sí. Aquests diccionaris de la És aquest llibre. Quan vosaltres escriviu, Sí. l'opció que vosaltres heu pres, o que és la que vosaltres trobeu... Ma direi che nosaltres abbiamo preso la variante algarese come també espressiva come paraula. Oralment, correcte. I escrivim, però correttamente s'escriu també, hi ha moltes variants. Allora ho cominciato a pensare come sarebbe io, cosa è la mia identità, ho cominciato a comprendere gli gente lo libro, gli gente la storia della Catalogna, le cose belle e le cose feste della Catalogna, che la Catalogna partiti també, molte cose, insomma il franchismo, abbiamo tutte le cose da chiesa. Di chi lo cammino alla chiesa superata in tutte le maniere. Io mi sono appassionato també delle cose mie, della mia identità, che non sabia se teniva o com'era la mia identità. On era o d'on venia. E cada dia anem un pas, cada dia, a poc a poc, i sempre fent de fer coses. Abbiamo cominciato per la scuola del Garese, una scuola privata, abbiamo pagato di bucciacca la moneta per questa scuola, però anche lì la generalità di Barcellona, della Catalogna, molte cose, mi sono inviati libri, supporti per la Suport scuola. econòmic? Sì, supporto economico, molte cose, això, mi ha dato una mano, mi abbiamo libri di storia. També l'abbiamo fatto cose, la cosa més grande è stata la situazione della scuola, això è stata una cosa grande. Nosaltres abbiamo cominciato a fare la scuola privata al 82, e questa è stata una scuola privata. Després che la Stato italiano ha dato i diritti costituzionali, allora è una mia credevo això, perché per i nens e per i mignons che imparano a scrivere. E la cosa curiosa è stata questa, che nosaltres del 1350, quando la dominazione catalana-aragonesa ha cominciato in Sardegna, ha acabato nel 1720. 1720? La dominazione. Ha acabato più o meno 4 secoli.
portat folklore, ha portat cultura, ha portat història, ha portat la llengua a Més Sardegna. tard que la guerra de Jo secessió. no parlo de la guerra, parlo de tota la Sardegna. La cosa més curiosa és aquesta, que del 1720, quan ha acabat la dominació catalana aragonesa, nosaltres érem sols a l'Alguer, a les ciutats tancats a de les muralles i no parlaven amb ningú, perquè els que tenien a costat no ens entenien, no ens comprenien. I això ha estat curiós, perquè siamo stati per 150 anys sols en aquesta ciutat, sense parlar. Amb els sars. Amb els sars sí, ma sense parlar amb la mare pàtria, a Catalunya, la nostra mare, que diem de la banda del Ponent i nosaltres. I 150 anys no eren pocs, no eren. Tancats a vents de les torres, tancats a vents sols, eren assai, eren. I després, dient que a l'Alguer, al 1887 hi ha vengut un cònsul. És vengut aquest cònsul a la nostra ciutat i ha dit, mare de Déu, que se parla tot i català, com és possible això? Que a Sardegna se parli el català. I aquest cònsul era aquest home, Eduard Toda. Ah, sí? Eduard Toda. I aquest home ha estat 6 mesos a la nostra ciutat, s'ha revistat tots els arxius de la nostra ciutat, s'ha revistat, i n'ha fet una història de tot el que ha trobat a l'Alguer, totes aquestes coses. Però la cosa que no és estat bona per nosaltres, per poble i poble, que aquest home ha parlat amb els intel·lectuals, i no amb el poble, amb els anglesos. Després hi ha passat un poc de temps, s'ha escrit aquest llibre, l'han conegut a Catalunya, i ells també han comprès, vosaltres heu comprès que aquí hi havia una ciutat que se parlés català. I el 1906 és estat el primer congrés de la llengua catalana a Barcelona i hi havia 2 anglesos. Però el contacte sempre intel·lectuals. El miracle més gran que és vengut a la nostra ciutat és estar aquesta. El retrobament de l'Alguer, 1960, hi ha vengut un vaixell a la nostra ciutat que hi havia 600 catalans. Mireu quan aquí veniu les fotos, que nosaltres, la gent, els anglesos que guardaven aquests germans catalans. Això és el 61? A 60. A 60. Aquí, a 61 han fet el llibre. Aquí es comença la publicitat, la festa de la festa i aquesta de la publicitat. Això és la rebuda que vosaltres... La primera, el primer contacte. El primer contacte. Que han tingut de poble a poble. De poble, sense intel·lectuals, sense congressos. Pensar una cosa curiosa aquesta, que les persones grans, les persones ancianes, les persones diuen, mare de Déu, se són emocionals quan es fan aquest barc. I diuen, com és possible, com mai, vosaltres parleu com a nosaltres. No vosaltres, nosaltres encara. Com és possible això que parleu? Que parleu la nostra llengua? Com és possible això? I dic que aquest primer contacte humà ha estat un miracle de Déu perquè ha començat a poc la gent a venir i aquests mitjans de comunicació ens fer comprendre, ens fer entendre la nostra identitat i la nostra cultura. De fet, només fa 40 anys. Sí, això ha estat una cosa gran per nosaltres, ha estat una cosa que ens ha despertat i de comprendre també qui érem nosaltres. Perquè jo, quan era criatura, quan era millor, que anava a escola, per a mi, jo pensava que parlés espanyol. Ma è stato un impatto difficilissimo això, perché per la scuola io imparavo l'italiano, era come parlare una lingua straniera, perché io non tenevo l'italiano, né l'italiano né il sardo, parlava totalmente català, totalmente inglese, parlava e basta, non parlava l'altro.